gat, arbre, caixa, taula, escala, gàbia. On és el gat? Esquerra, a l'esquerra de l'arbre. Dreta, a la dreta de l'arbre. Sota, sota de la taula. Sobre, sobre de la taula. Damunt, damunt de la taula. Dalt, a dalt de l'escala. A baix de l'escala. Davant, davant de la caixa. Darrere, darrere de la caixa. Dins, dins de la gàbia. Fora, fora de la gàbia. Entre, entre les caixes. Al mig, al centre. Lluny. A prop. Per tot arreu. Enlloc.